De la programació de dimarts 22 de gener a Canal Terres de l'Ebre, destaquem. Lluïsa Bertomeu entrevistarà a la nostra plaça major a Ramon Bel per parlar del concert de Melendi i les festes d'Amposta. I també parlarà amb l'arquitecte Jordi Simó. L'entrevista de Francesc Callau serà al geòleg Álvar Arasa. Per debatre l'actualitat local i nacional, Manel Ramon seurà a la taula de l'Ebre al dia a Isabel Ferrer, Cesca Pérez, Carmen Navarro i Valentí Marín. I recordem que es poden recuperar tots estos programes, mirar la programació setmanal i veure'ns en directe a ebredigital.cat.